Bon dia. Avui, divendres 11 d'octubre del 2024. A veure si adivineu on soc. Se sent soroll d'aigua, això vol dir que sóc a tocar del Sió, com sempre, però en aquest cas no sóc a Hostafrancs. Sóc a la Font de Gàber, aquí, al naixement del riu. Mireu, quin bé de Déu. Això sí que és un bé de Déu. L'aigua. Mireu quina aigua més neta. Mireu. D'aquí neix el nostre estimat riu. Aquí neix el nostre estimat Sió. És que és impressionant. Com pot ser que d'aquí neixi un riu que sí que després s'hi va sumant aigua de rierols, s'hi va sumant líquid de clavegueres, que això és un tema que no pot ser, que continuem amb aquests desaigües tan pudents al nostre estimat riu, però mireu quin bé de Déu. És que tots hauríem de conèixer, tots els sionencs hauríem de conèixer això, on neix el nostre riu. Ens van arribant alguns afluents, alguns rierolets. Ara som aquí a Gàber, va baixant. Hostafrancs, que fa aquesta corbeta així. Agramunt i fins a Balaguer, que desemboca el riu Segre. ...77 quilòmetres de riu Sió. És un riu de règim pluvial, que al cabal depèn directament de la pluja. Diu que a la Noguera, que hi ha regadiu, augmenta notablement el riu, perquè hi deu anar aigua d'algun canal. La Ribera del Sió va ser un lloc d'assentaments humans, perquè és això, la gent necessitava aigua, i allà on hi havia aigua hi havia població, cultura. Torres de defensa, nuclis urbans en època de reconquesta cristiana. L'aigua també va ser utilitzada com a força per molins fariners. Bé, i moltes peixeres també. Que bonic, això és preciós. Bé, doncs, l'importància de l'aigua, la importància de conèixer, de saber, d'estimar, la importància de valorar el que tenim. Doncs ho veieu, neix aigua, ara sí. I a Hostafrancs, al poble, ens arriba aigua des d'aquestes pluges que van portar robinada a primers de setembre, perquè havíem tingut 3 mesos de sequera, però sí que està l'aigua també molt contaminada per clavegueres dels pobles que van abocar allà. Sí que diuen que està en marxa poder fer depuradores d'aquestes així naturals i això, però no sé si ja n'hi ha algunes en marxa, però això s'ha de fer i tant que sí. És que no marxaria d'aquí, tornaré a baixar.